ver, lleva l'àudio d'això que grava. 5-2, guanya Vilavella, primer set. 5-2. 5-2, sí. No havia enxufat el play, tu. Havia ficat i no havia enxufat el play. No, que m'ha recordat. Con molta serio, Lástima, Miguel, que no la tornaba. No, tornava, sí. No l'ha vist portar, no la fa ell, però sense cap. Raulet, Això sí. Ornera no pot tenir això de pelipega. Vamos a curar la tan que dia que poder deixar la pell animant, que canya que no lo canyar tu, no deixes jugar a la ja. Esta cara de Así que debe estar Tanteo, árbitro. Quadre. Que no veu ja, oye. qualsevol passa ara i diu que vol tercio. No, no tira. Quan guanyin el set, sí, No, la partida. Quan guanyin el set. El set no, perquè esto guanya sempre el primer. És igual. No, és igual. No poden fer-lo lluir que es cotxes d'un. Baixeu la veu. Tu vas a animar y... Espera que el Raulet està fort. Està una miqueta paralímpic. Jo i el meu padrí anem a jugar als paralímpics. Tu, el segon quart que me carrega. Sí, boa, pues com us vegades, va ser Andrés. Va ser Andrés. I de Sinai, Pablo! El Carlos. No va ser ningú. Vale. De la fi, la de xiques. No estàs segur tu? No, però estàs de júnior. Perquè pots que fora jo. Que té el Pablo que vota la foca tota Vilavella. La taula està? Si la taula aguanta tot. Vale, nano, de com és aixina. Ja, va ir la taula. No és la taula. La taula ha quedat unes blaus. Tira-lo per tot. Ahir dins, que aneu uns blaus ahir dins.
A la basura. Tu, a la basura m'ha quedat jo gran. Les basures que estan carcomades del sol. En una hòstia. I vas. Sona, no? De 3 no se pot perdre. Què fet? Fet així n'has tirat? Perdre el procés per anar-hi partit. De 3 se remunten un set així per anar-hi partit allà. En esta categoría. En esta categoría. La base. Se ve yo el motivo. Claro que si de perdre el vais a molt Mucho! Ara tu has de fer aguantar ahí. Aguantar ahí vols dir. si té que jugar bola ell. El Santo Ruiz. Si té que jugar bola ell. Tenen la capacitat de tirar un Així no m'ho han d'anar. Jo me creia que se'n fallarà una, però no, s'ha cagat. Han cagat la ment. No cagat l'altre dins del colp i el cristal. Me prendí saltando en muchas culturas de la hostia. A ver, Pablo Curola tan que havia d'animar avui que no ha callat d'animar. Que no parat tu. A veure que pare, a veure que pare. A veure, pues sí, això ho diré tota la setmana. Aquí parlàvem. Hòstia, esto no creia que era tanto. No, però esta sí. Ya te vas a curar. Mira la cara bonita de Vilabella. La quita sí que va, sí. Ya vete con la puta. Lástima, lástima. Lástima, Rubio. Tranquilo. 13-4, ¿eh? 13-4. Estamos corriendo más allá. Si se queda ahí dando un tío. Vas a ver que te lo botan. Què vols? Tindre el que estava puesto o baixar el que no? Tenía Pablo y ya sabe de animar. En ruido igual, pero no pasa que firma el Morena. No, el germà. ¡Iba bien! Luismi va ahí, Puete, va. Me primo, ve. Luismi va ahí al rincón, Vais a entrar, Hòstia. Vols que anem a pisar-li el cabal? Primos, que van a pisar el caballo. No, Albert, ha salido guapo este año, Guapísimo. Las preliminares de sus padres,
Quisieron que iba a regalar el domingo un hòstia. L'any que el va matar. Casta de nostres. Home, s'ha retirat. Estaria a Neto Llis de Joan Domingo i ens una castanya al cap, però una castanya, De Joan Domingo. Què fa? Fa així, no? Joan Domingo tira tot el que li dona, Home, la pilota és igual que pilota o pilota. I no l'has vist el vídeo? Sí, no l'esquera, no. i al cap, A la llima, a la diana. O sigui, jo també li havia fet mal, també. Com retornen allà al rincó, Allí van tots. Allí van tots. Ara ningú diu que no tira un coet. Anem a tocar per el poble. a cada 7 o anys. Para tots coet. Ara com hi guanyen, vostè la guanyava. No canviarà Estima Alberto. guanya el segon guanya el tercer. És vegades que no. Ja els tenim! Maria, vol una Ai, que tot se queda en casa. Puta, no fica un altre no, José María. Estava curt. Llàstima, Miguel. Una xurra, va. Li cau, Miguel, li cau. He pegat en la canya. Raúl, vol altre viatge. Y siempre tú la debes, Y siempre ir a la casa. ¡Vamos! ¡Vamos! Ell no hay, no va demana, i ell demana una cervesa cada cop per lliure, que paga. Caríssim. Hòstia, que el tens avui, tio. Que ponia a sobre. Que m'estarà el primo. Però no ens trobaran. El vagó no el tenim.
Dice, deixin-hi deixar allí. On estarà el padrí? Jo el xiquet o algo? Però és raro que ni a la foto ni a... No sé, tio, el xiquet de l'entrada. El xiquet no pareix aquí sempre. A la carrera ahí se le va a sentar. Jo estava allí les 3 o 4 primers voltes. Ja has pedit, ja! Bueno, vas allà. Tinc la sensació de que va L'he posat del plaer, si no el vídeo és pollis, no? O serà bona i després el primer, però és que igual dona un tot car que greu. Home, el tercer No, la tercera. La tercera, Moisés y los dioses. No sé qué, ¿cómo se le va a llevar el tiempo al domingo? ¿De qué se necesita observar? Yo esta semana la vi a la Moisés. yo que pronto, pero ¡Mucho! Bien. Está Alberto cuando ¡Mucho! 35 el perdió. Mira, una rebanada ¡Opa, cariño! una rebanadeta para el pobre. ¡Ve, Alberto! Jo que me gusta agarrar allí i la vera allà. Yo también. La típica que vols agarrar la paret i... I te rico. Ya verás que. Aquí solo que se parece. Sí, claro, claro. Ahora, Pero que borracho tú lo dejas allí. I què? I les falles. está la repana que tira como Ishii. Este darrere ja ho coneix. Que ja ho ha provat i si perfecte i no ho ha La partida aquesta partida és més fàcil. Mira, ¡Vamos! ¡Vamos, no pares! no canviar la cosa. Esta xiqueta està molt falló. Està fallant molt. Els xiquets que no poden. No me sap mal, no. A fer la màquina. A moto mos la passa ayer. Això me va fer veure a mi que no m'ha de saber mal ningú. Va estar 2 mesos, ostres, jo vam pegar una mala a l'esquena que vaig dir, el primer set perquè vaig una xamba, si no deixen a ser aquella rica. El primer set, si no faig una xamba, no deixen a ser, saps? La primera partida que jo vaig dir, i el que jo davant li vaig dir, que tinc que comptar, és que fa no, perquè surt de Villavella i faig la primera partida que jo nosaltres no estem dient. Nosaltres no estem. Però no discrimina el barri, no? No faltarà respecte a l'altre. Els desicruces que van dir a l'Obert, xic, companyet. Però això tenim que apretar-lo, per tots els costats. I quasi va servir, va guanyar una partida. Va dir a l'Obert, xic, era una bona bona a l'Obert. Sí, què dius, digues més?
No soy el que tiene que decir. Jo sí que vaig anar. Estava penjat el carteló, no? No sé res. S'ha entrat, pot tocar terra? Vamos! Se fa que faci molt temps. I vostè va venir a col per tu l'últim. El de la casa, sí. El de Remanguillet. Adri! La golondrina. Tu veus? I se planeo el meu. La golondrina. No, això com diu? La golondrina, deixa la golondrina. no? És la golondrina. Ai! Ara vaig jo. Ja està, ja està! Ha fet una tercera temporada, no? El mascle. I aquí se va. Bona ruta per volver a cagar. ¡Santeo, árbitro! Cuidado, se acuerda lo que va a hacer. Ese sí que la rema. Y esa también. No en mi casa. Que no era una bola fácil de tirar no es más esperarlo ahí. ¡Vamos! Esto sí que es muy pecorativo. Cuando quiera conforme se veuen que faran un tràgic. Estos no són Sí, jo crec que serà la conforme estan jugant. Però el meu no és una part de ¡Yo! Ya está. Mira ahí, mira ahí. Ahí tú, La golondrina. ¡No! ¡Vamos! Ya está fora, ¿eh? Dos gols, no? Este àrbit està segur... Ya va el tío gordo, uy, ¿no?
No, home, no, casi fa més ruïdo. Els ultres on anem a dir? És la d'Odin i Pau, no?